La guerra a Europa ha començat el 1702. Però els Països Catalans s'hi han afegit a la guerra a partir de 1704-1705. Que Barcelona hagi canviat de bàndol en un sol cop d'efecte inspira la ment de Felip V. Felip V és, en aquell moment, un adolescent, o poc més que un adolescent. I la seva mentalitat sovint és la d'un adolescent, fins i tot quan ja no és adolescent. I està carregat de passió i de ganes de guanyar. Per tant, el 1706 organitza un exèrcit fonamentalment castellà, i es dirigeix cap a Catalunya a tota velocitat. I el seu objectiu és travessar la Vall de l'Ebre sense aturar-se enlloc, per tant, travessar el Regne d'Aragó sense perdre el temps d'ocupar cap ciutat, perquè si cau Barcelona, caurà tot. I el 1706 es planta davant de Barcelona, amb l'esperança, segurament amb el convenciment en aquell moment, més que l'esperança, amb el convenciment de que la farà rendir. El que passa que Barcelona resisteix i Felip V es veu obligat a retirar-se. Els aliats veuen o interpreten que aquesta és la seva gran oportunitat. Ells creuen, travessen bona part de la península ibèrica, sortint del Principat de Catalunya, ressegueixen la Vall de l'Ebre pel Regne d'Aragó, creuen la frontera del Regne d'Aragó i entren a la Corona de Castella i es dirigeixen cap a Madrid. I un exèrcit aliat amb tropes catalanes entra a Madrid el 1706. Carles és proclamat rei, no només comte de Barcelona, que ja ho havia estat, sinó que és proclamat rei de Castella, de la Corona de Castella. El que passa és que Lluís XIV, el tiet avi de Felip V, aixeca exèrcits a França, un exèrcit borbònic, aquesta vegada fonamentalment francès. Felip V retorna a la Corona de Castella travessant Navarra i el País Basc, que formen part de la Corona de Castella, i aixeca un exèrcit fonamentalment castellà. L'exèrcit aliat és tan petit en comparació amb els exèrcits que arriben i està tan afamat perquè no té blat, perquè els castellans els hi posen difícil per tenir-lo, que opta per la retirada. Què hi feien els catalans a Almansa? Per què lo mal que ve d'Almansa tot el món alcança? Per què Almansa? Perquè s'estaven retirant de Madrid. El 1707, batalla d'Almansa, 25 d'abril, cau València, l'exèrcit borbònic avança cap al nord, avança cap a la plana de Castelló i avança cap a Tortosa. I es planta davant de Tortosa. Setge de Tortosa. Tortosa caurà la primavera de 1708. Però mentrestant, Felip V ha reclutat un altre exèrcit. Ha entrat a la Vall de l'Ebre, ha ocupat Aragó pràcticament sense resistència i es planta davant de Lleida. La tardor de 1707, Lleida està sotmesa a setge des de l'estiu, però la capacitat, la possibilitat de resistir és molt escassa. No hi ha exèrcits de socors que la puguin salvar, que puguin obligar els borbònics a aixecar el setge. Estem parlant d'una ciutat que deu tindre 3.000, 4.000 habitants, 5.000 tirant llarg, tinguent en compte que molta gent ha fugit dels pobles veïns per refugiar-se dintre de la ciutat. 5.000 l'hauran de resistir a un exèrcit enemic de 25.000. La desproporció és més gran que no pas la que haurà de patir Barcelona el 1714. El primer moment decisiu en la caiguda de Lleida es produeix precisament el 12 d'octubre de 1707 amb la caiguda del Roser. Les tropes borbòniques trenquen els recintes emmurallats, entren dintre i assalten el Roser. És una església i han refugiat de gent, sobretot gent que ve de les comarques del voltant. Són degollats dintre de l'església. Uns 700, sense estalviar-ne ni dones ni nens. No hi haurà cap exèrcit que sigui capaç de forçar l'aixecament del setge i la repressió és molt dura. La Seu Vella, la catedral, és convertida en fortalesa militar, l'església convertida en magatzem de bombes i de pólvora per bombardejar la ciutat en cas de necessitat, en cas d'aixecament o en cas d'arribada d'un exèrcit aliat per intentar recuperar-la. S'explica que en els supervivents de la ciutat se'ls obliga a llaurar els seus carrers perquè hi neixin males herbes i la ciutat mai més torni a ser poblada. Viure en un lloc ben comunicat és una sort a la pau i és una maledicció a la guerra. Perquè pel lloc ben comunicat hi transitaran les mercaderies, els productes i la informació en temps de pau, però hi transitaran els soldats i, per tant, aquells que t'assassinaran, que et robaran i que et violaran en temps de guerra. Lleida, a la Guerra de Successió,
és la primera que rep la gran embestida de l'exèrcit hispànic, d'un exèrcit de veritat, un exèrcit borbònic, i a partir d'aquell moment l'estratègia borbònica a la Guerra de Successió serà l'estratègia del setge no a Lleida i no a Barcelona, que també, sinó l'estratègia del setge a un país. I avançaran pam a pam, i serà una guerra devastadora. I els primers que n'experimentaran la nova fórmula són els lleidatans.